Bé, l'objectiu d'aquesta manifestació és primer per mobilitzar-nos, per posar de manifest la situació de precarietat que està vivint el cos de bombers i contra la política de seguretat del govern de CiU. Portem tot l'any denunciant i parlant i negociant amb ajuntaments, amb l'associació de municipis i amb mitjans de comunicació i a la societat en general la situació de precarietat. Els últims tres mesos d'aquest any ha sigut una situació insostenible. Més del 80% dels parcs han restat sota els mínims que determina el propi departament. Fins i tot alguns han hagut de tancar, posant en risc a la població i als propis treballadors. Estem en l'obligació i és la nostra responsabilitat denunciar això i posar-ho de manifest, com ja ho va fer el propi conseller al foc de Vilopriu, quan va sortir davant de l'opinió pública dient que no podien fer front a dues situacions d'emergència a tota Catalunya. La situació que es va produir el 29 de setembre al parc de bombers de Calaf, en què va haver un foc de vivenda, i el parc de bombers que va tindre que anar va ser Manresa, i el primer camió a Cuba va trigar 28 minuts a arribar, aquella situació, si hagués esdevingut que aquell foc hagués continuat i hagués hagut alguna desgràcia, ara mateix estaríem parlant d'una altra cosa. Doncs aquesta situació, si hagués estat un accident molt greu o un foc molt important, ara estaríem dient que per què no estava obert aquell dia el parc de bombers de Calaf. El que no volem és tindre raó, el que volem és donar... Estem fent accions proactives, no reactives. Si reaccionem solament quan hi ha morts o quan hi ha una desgràcia, no hi serem a temps. L'objectiu de la manifestació d'avui és recordar als grups parlamentaris els compromisos que han adquirit amb el cos de bombers. És a dir, nosaltres hem fet contactes i negociacions amb els diferents grups parlamentaris i gràcies a això hem aconseguit introduir unes esmenes a la llei de pressupostos que es votarà el proper dia 23. Aquestes esmenes l'únic que demanen són una convocatòria urgent pel cos de bombers per desencallar aquesta situació. L'objectiu d'aquesta manifestació, com ha dit el company, és preventiva i proactiva. No volem haver de sortir davant de les càmeres lamentant situacions que ja hem advertit. Per tant, avui recordem a tot l'arc parlamentari que a les seves mans, el proper dia 23, tenen la seva responsabilitat i l'oportunitat de desencallar aquesta situació, que és un risc greu per la població i pels treballadors.